Bon dia, amigues i amics de Compromís Primavera Europea. De nou així en Brussel·les, en el Parlament Europeu, en el vostre Parlament. Portem unes setmanes d'activitat més o menys tranquil·la. Esta vegada tindrem una minisessió plenària així a Brussel·les. I què fem durant aquestes setmanes en què no hi ha sessió plenària? Doncs treballem en les comissions, treballem en les delegacions, atenem els grups que venen a visitar-nos, organitzem conferències de premsa. I voldria destacar un parell de coses que han passat durant aquests dies i que són importants i que reflecteixen un poc la feina que se fa i les coses que passen en este Parlament. La primera és una votació que tingué lloc la setmana passada en la Comissió d'Agricultura. Era una votació sobre el clonatge en els animals destinats a l'alimentació humana. El Parlament Europeu vota un informe en el qual queda molt clar que estem en contra de que s'utilitzi el clonatge per a animals que siguin destinats a alimentació humana. Una advertència molt clara que ara anirà a la Comissió Europea, que és la que haurà de prendre mesures en aquest aspecte. I a més de que no volem això, tampoc volem que s'importi carn d'altres països que pugui haver tingut un origen en animals clonats. Esperem que això siga un toc d'atenció per a la Comissió Europea i que aquestes mesures es posin en marxa, perquè n'hi ha tota una sèrie de dubtes científics ben avalats sobre què podria passar amb aquests animals clonats. I per tant, davant del risc i tenint en compte que hi ha una producció de carn absolutament suficient arreu d'Europa, no cal apostar per aquestes noves idees que encara no sabem exactament quines conseqüències poden tindre sobre la salut humana. Un missatge molt clar, molt directe, del qual els Verds, l'Aliança Lliure Europea, estem molt contents. I una altra notícia, que segurament ja haureu llegit en els mitjans de comunicació, que és una notícia preocupant, és que Marine Le Pen, del Front Nacional, finalment ha aconseguit formar un grup parlamentari en el Parlament Europeu. Se necessita un mínim de parlamentaris i un mínim de nacionalitats per poder conformar un grup parlamentari. Un grup parlamentari implica que tens més recursos per part del Parlament, més possibilitats de parlar, de presència pública, i fins ara no ho havia aconseguit. Ara ja ho té, amb companys de la Lliga Nord, del partit xenòfob italià, amb una trànsfuga del UKIP, del partit independentista del Regne Unit, i altres grups de partits extremistes que venien de l'est d'Europa. Per tant, tenim a l'extrema dreta organitzada en aquest grup que s'anomena Europa de les Nacions i les Llibertats, naturalment d'algunes nacions i de les llibertats segons ells les interpreten, i això vol dir que tindran més capacitat de pressió i més força i més visibilitat. Un problema més en aquesta Europa que en aquest Parlament està cada vegada més dirigida cap a la dreta, que no avança en la direcció que nosaltres volem, però a la qual s'enfrontarem amb les armes que sempre hem fet nostres: el diàleg, l'argumentació i la línia molt clara de que la justícia social i la llibertat i els drets humans són el principal objectiu d'aquest Parlament, d'aquesta Europa, i també, per què no, és la nostra ambició d'aquest món en el que vivim. Ja sabeu, així estarem defendent les nostres causes i les vostres de Compromís Primavera Europea en el Parlament Europeu.